és que Radio Televisió Valenciana va batre el seu rècord d'audiència a la baixa el passat dissabte. Si els meus càlculs no estan equivocats, les audiències de la Radio Televisió Valenciana el passat dissabte, dia 15, es situaren en el 2,5. És a dir, la senyora Vidal ha perdut ja en només un mes i mig que du al cap de la televisió 1,5 punts d'audiència. Pareixia que no podia ser possible? Doncs sí, ha arribat a escarbar encara en aquest límit. Això vol dir, si vostès fullegen, per exemple, tinc les emissions de 9-2, vostès no ho poden veure, però ja els ho dic jo, no hi ha ni una sola, això són tots zeros, i la quota de pantalla, la immensa majoria, són 0, 0,1, 0,2, 9,2, 0,1, quota de pantalla 0,2, 0,0, 1,1, 0,0. És brutal.